66 en la, Trivalo, al quartier de la Trivalo, que era un quartier abans acu plan animat a Carcassuno, que hi havia un fun de refugiats espanyols, de gitanos e de carcassoneses, e de munt de paures. E de més d'aquell munt hi ha un personatge que ha marcat la Bilbo, que s'apel·lo Gualdo, que era un espanyol que venguet així amb sa família en 1924. E de su nom vertadier era Ubaldo Moyano. Era un tipe que faceu tout ple de collonado i de causos per a meus alumundi. E fasquet, en particulier, una cançó que tutti los carcassoneses coneixen, que s'apel·lo La Trivalo, la cançó de La Trivalo. O la cançó de La Trivalo, ara la cantarei. A què fa? Aquello Trivalo, aquel puli quartier, hi ha ple de gitanos e ple de barraquets, amb pai de sandalos, amb pai de sullets, e vam fa la balsa, ai si jul pumiel. Me sembla que aquel buralisto, aqueste buralisto parlo occità també. Així hi ha també qualque família gitanos que viuen i se pot augir de català gitano de temps en temps, encara. I de català, dels turistes i de català. Així, vivim dos carrieros així. Hi ha la carriera, aquesta carriera de vell de là, i la carriera aquí l'Eimir, i aquello d'aquí, i la carriera Gastón Giordano. Eren dos felibres carcassoneses. Aquí l'Eimir és conegut per haver escrit les curats de Cucunyà, i penso que són millors que hagués escrit. I les lutrines de la Der, que és una espècie d'història burlesco que se passa a la Der, que és un vilatge del Limousí, del país de Limous. I Gastón Giordano escriguet de causes, rapport a, que parlen del folclore d'així, d'Aude, de l'Auraguès, aquí. Així sent sul Baluar Barbès i anant a la Brassaier de les Platanos, per tastar un olicú carcassonès mal conegut que s'apel·la la Michelino. E puis se fa que parli tu si t'has vist? L'hi ha pres a Cala Brudno, no tu, a Mebellels, a Menino. La Corée. La Maire, t'as vist? Qui ve parlava. Tu, quand t'es pas la... La Carcassoneta? Sì, sì, sì. N'hanno parlato di Carcassoneta. T'hai visto un co'. Oh, sera è nasci. Anin, alla T1. E prosite, come dice un po' tu? Prosite. Prosite. Allora, vedi, Carcassuno e le Carcassonese, le Carcassonese sono dei mondi che hanno toujours avuto plein di fantasie. E, per esempio, plein di cunaie, potremmo dire. Per exemple, en 85, hi ha gent, Plaça de les Herbes, Plaça Carnot, l'un record mundial de terrasso. Els tipus demoraron 600 euros en terrasso a veure a Galeta. A Galeta demoraron. I hi ha gent també el Carnaval de Carcassuno, que malheureusament s'ha acabat en 2014, per ara. I c'est... Un gant s'hi volgut un pau, s'hi derrevellat un pau la fantasia carcassonesa. A mi la festa tradicional de Carcassoneta, que hi ha de joves aquí que han tornat a faire. És una festa anciana, una festa, n'hi ha que dir, visigotica o sarrasina. El cop és d'anar a recuperar, d'anar a amassar tot el que podem al mercat, encantant les cançons tradicionals de Carcassuno, on n'hi ha plats que són en una ciutat,
Et après, il y en a un faire passer par ici, justement. Et pour quitter de là, de veille de là, il y a un faire une dîner partagée avec tout ce qui est amassé. Et c'est une Juliette quoi, c'est pas ça. Il fait que la processive de Carcassonneto monte à Ciutat pour voir les dames carcasses et ça court et pour restaurer le porc de Carcassonne et pour acabar la fête avec l'embrasement à pied de Carcassonneto. Et à quoi fait que Carcassonneto permet de réveiller la fantaisie de Carcassonne. E Carcassonne vuol dire spice e mai che il turismo e la speira sosa qui e sta bene uno video un po' stimburlato dei mondi che risune che descune giù.